l'Ajuntament de la Mata ja ha traslladat les seves oficines a la remodelada Casa de la Parròquia. Un conveni amb el Bisbat ha possibilitat la recuperació d'aquest edifici. En el conveni, l'Ajuntament es comprometia a habilitar un espai com a Casa del Capellà. A canvi, la Mata podrà millorar l'atenció al públic amb unes oficines municipals més adaptades en aquest espai. Darrers dies per a presentar creacions al concurs de microrelats Sergio Besser. El 31 de març finalitza el termini donat per l'organització per a enviar els relats que vulguen participar en aquest concurs que celebra el primer sexenni. Enguany, la paraula clau que no pot faltar en cap de les històries és miracle, atès que enguany es celebra els 600 anys de la mort de Sant Vicent Ferrer. L'Ajuntament de Morella i la Penya el Bou han renovat el conveni de col·laboració que mantenen des de fa anys. La Penya el Bou s'implica plenament en tots els actes taurins del municipi, especialment en els bous de Sant Roc i els concursos de retalladors i emboladors que es programen cada any. L'Ajuntament de Morella col·labora econòmicament en el manteniment de la seva activitat i la Penya el Bou celebra enguany 30 anys des de la seva fundació. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És divendres 29 de març, comencem. La Mata ha estrenat les noves oficines. Aquestes estan situades en la Casa del Bisbat, millorada visiblement arran del conveni signat entre Ajuntament i Bisbat de Tortosa. L'Ajuntament de la Mata ha fet un intercanvi d'emplaçament de les seves oficines i de la Casa de l'Església. El motiu del canvi ha estat la dificultat d'accés a l'antic consistori, ja que presentava unes escales que dificultaven l'arribada a l'oficina. Per tant, el local que fins ara era l'Ajuntament ara esdevindrà una sala polivalent. Cal dir que en aquesta planta continua estant l'oficina de la Unió. L'alcalde de la Mata, Pere Calvo, ens ho explica. Bueno, per fi ja podem dir que les oficines del poble estan a la planta baixa de l'antiga casa de l'Església. El fet de baixar-les així és que l'accés que hi havia a l'Ajuntament, que era un lloc molt bonic, molt antic i molt, quasi mos dol, però passa que l'accés hi havia unes escales que la gent major era molt complicat pujar. Llavors vam pensar que a la planta baixa d'ací de l'antiga casa de l'Església, doncs és un lloc molt adequat per fer les oficines de l'Ajuntament. La veritat que ens ha quedat un lloc molt bonic i estem molt contents de l'obra que han fet. Home, hi ha moltíssimes opcions, però passa que clar, això l'hem de donar a l'Ajuntament que entrarà nou, serà el que ell pot fer totes les coses que vulgui. Hi ha moltes opcions, des del museu fins a un lloc per xiquets, no sé, hi ha moltes possibilitats. L'únic que passa és que clar, que tenien que buscar l'accés, de donar-li un accés, muntar un ascensor, unes escales més planes. El problema que hi havia era l'accés d'aquell lloc. Nosaltres fa 8 anys ens vam trobar en l'obra aquesta que tenim que donar-li a l'església, donar-li tot el local, i nosaltres tenim que fer-li un piso que tenia que estar acabat, un piso menudet. Nosaltres al final el piso de l'església està acabat, han fet la planta baixa de sí per el que són les oficines, enfront de la casa, del piso de l'església, que és l'únic que ens falta això i fer un arxiu a dalt de tot. Estem fent dues oficines més, a la planta de dalt hi ha un piso acabat també, que solo falta amoblar-lo, i ens faltarà el que són els arxius a la planta de dalt, que està tot aprovat, en teoria hauríem d'estar treballant ja. Però bueno, ja se pot dir que tenim aquest edifici acabat ja. Pel que fa a l'antiga casa de l'església, ara compta amb les noves oficines de l'Ajuntament a planta baixa, cosa que facilita l'accés a totes les persones. A més, consta de tres plantes més. En dues d'aquestes plantes hi ha pisos, un dels quals serà per a l'església i l'altre per a llogar. La planta més elevada de la casa de l'església esdevindrà en part l'arxiu. Pel que fa al cost de la reforma d'aquesta casa de l'església, ha ascendit a 500.000 euros. Tot i que en un emplaçament diferent, la distància entre els dos edificis no arriba als 50 metres, els dos a la plaça de l'Església. El Parc Saltapins està ficant a punt per a la temporada alta. S'apropen les vacances de Pasqua i ben segur que molts visitants aprofiten per xalar de les possibilitats del Parc d'Aventures Saltapins. És per això que a partir del 1 d'abril s'augmentarà el nombre de monitors i monitores i s'estrenarà nova coordinació per a oferir millor servei.
La convocatòria d'ofertes de places per a monitors ha desbordat les previsions, presentant-se més de 30 persones per accedir a aquests llocs de treball. Les tirolines de quasi 100 metres, ponts tibetans i diferents atraccions que uneixen els arbres del Pinar de la fàbrica Giner són un dels principals atractius turístics de Morella. El parc alberga centenars de visitants durant l'any per a gaudir de la natura i l'esport, però la Setmana Santa i la Pasqua són dies de màxima afluència. El parc ofereix descomptes per a la gent allotjada en els diferents establiments de la comarca dels Ports. Es pot obtenir més informació a través de la pàgina web saltapins.com o al telèfon 636 27 74 57. L'Ajuntament de Morella ha renovat el conveni amb la Penya El Bou, que enguany celebra 30 anys des de la seva fundació. Acabem de firmar el conveni de col·laboració en la Penya El Bou, al igual que vam fer l'any passat. Agrair pues, tot el treball que fan i l'ajuda que presten per al desenvolupament de les festes d'agost i també pues, les iniciatives que directament porten a terme, com per exemple el concurs de retalladors i emboladors i alguna activitat més dins de les festes d'agost. Ja sabeu que els últims anys pues, també se va ampliar en aquesta festa que fan al barri de Sant Joan. I, a més, pues, enguany és un any especial també per la penya, perquè fan 30 anys des de l'Ajuntament. Pues, el que fem és un conveni on, per una part, pues, la penya El Bou ajuda no, al bon desenvolupament de totes les activitats taurines que se fan durant tot l'any, i l'Ajuntament, pues, a través d'una ajuda econòmica, també fem que la penya El Bou pues, pugui escollir i ajudar pues, en tot el tema dels animals que fan falta per les festes d'agost i els altres actes. Com dic, pues, bueno, al igual que fem en la resta d'associacions, màxima col·laboració i a sumar pues, bueno, perquè tots els actes posisquen el més lluïs i el millor possible. Darrers dies per a presentar treballs al concurs de microrelats Sergio Besser. El primer premi són 300 euros i un cap de setmana a Saltapins. Última setmana per presentar els microrelats de la sisena edició del concurs Sergio Besser, organitzat per l'associació Club dels Amics de la Ràdio i Comunicacions dels Ports. Cal recordar que els microrelats hauran de tenir una extensió màxima de 250 caràcters i incloure la paraula miracle o milagro, donat que enguany es celebra l'any de Sant Vicent Ferrer al complir-se els 600 anys de la seva mort. I en el cas de la categoria tuit relat, els treballs tindran una extensió màxima de 280 caràcters i també hauran de contenir la paraula miracle o milagro. Els premis s'establiran en tres categories en el cas de microrelats: infantil amb un cap de setmana d'aventura als saltapins i una targeta amb un valor de 100 euros. Categoria juvenil, un cap de setmana d'aventura als saltapins i una targeta amb valor de 100 euros. I en la categoria d'adults, un cap de setmana als saltapins i una targeta de 300 euros. D'altra banda, el guanyador del tuit relats rebrà un cap de setmana als saltapins i una targeta amb un valor de 100 euros. El termini finalitza el proper diumenge 31 de març i el lliurament de premis serà el 27 d'abril. Les bases completes es poden consultar a la web comarquesnord.cat. L'agenda per aquest cap de setmana es torna a veure afectada per les festes de la Magdalena. Àngela Beltrán té totes les cites. Bon dia, Àngela. Hola, Alba. Pel que fa a l'agenda del cap de setmana, com bé dius, novament les festes de la Magdalena a Castelló tornen a centrar l'atenció i és per això que tenim poques activitats a la nostra comarca. Avui a Morella, sisè cicle de cinema solidari amb el documental El mozote nunca más. Dissabte a Morella la Vella, presentació del llibre Arte rupestre en Morella la Vella, seguit del taller Les ferramentes neolítiques de la comarca dels Ports amb Miquel Guardiola d'Esclats, serveis culturals en prehistòria. A Vallibona, per la seva part, diumenge a les 10:30 del matí, a les antigues escoles, a la vora de l'Ajuntament, per un món rural viu, amb la presència del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. A més, cal recordar que durant tots els caps de setmana de març, a Ares del Maestre, es pot visitar la Cova Remígia per veure les pintures rupestres. I amb aquestes activitats tanquem l'agenda per al cap de setmana. Gràcies, Àngela. El setmanari d'informació comarcal Notícies trau un nou número al carrer com cada divendres. En portada, la participació dels torneros a l'acte d'entrega del Premi Moros d'Alqueria al Teatre Principal de Castelló i el començament del túnel del Port de Querol. A més del recull d'informació de tota la setmana, com la reunió d'alcaldes i el director d'Emergències i Seguretat a Cintorres, els problemes d'abastiment de medicaments a les farmàcies de la comarca o la presentació del cartell de l'Aplec dels Ports.
L'apartat Notícies de Perfil ens porta l'entrevista amb Guillem Montferrer, tècnic de turisme de Vilafranca. La fulla del camp, la meteorologia i els esports completen la informació. Els equips de futbol, futbol base i bàsquet tenen partits aquest cap de setmana. L'agenda esportiva la repassem amb Víctor Tena. Bon dia, Víctor. Hola, Alba. Entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva en futbol, futbol base i bàsquet que tenim per davant en aquest darrer cap de setmana del mes de març. En futbol a la primera regional, Club de Futbol Sant Pedro B, Morella Futbol Club. El partit serà el diumenge a les 7:30 de la vesprada al camp Javier Marquina del Grau de Castelló. A la segona regional, Club de Futbol Vilafranca, Club Esportiu Xert. Aquest divendres, a partir de les 21:15, el Vilafranca Xert es disputa al camp del Cerrito. I Peñíscola, Club Esportiu Cintorrà, el dissabte a les 4:30 de la vesprada al camp de Peñíscola. En futbol base en categoria cadet, Benicense Esports Cadet, el dissabte a les 12:00 al camp de Benicàssim. En categoria infantil, el Esports Futbol Club Vinaròs ETS, diumenge a les 11 del matí al camp del Pla de Mitjull de Cintorres. En categoria Aleví només tenim en acció este cap de setmana l'Aleví A i aquel B va jugar este partit d'avançat fa uns dies. Cabanes, el Esports Aleví A, el divendres a les 20:00 al camp municipal de Cabanes. En categoria Benjamí, el Esport Benjamí A, Benicàssim, el diumenge a les 11:30 al camp de Forcall. I Club Esportiu Moreres, el Esports Benjamí B, el dissabte a les 11 del matí a Castelló. En categoria Prebenjamí, el Esports Prebenjamí Borriol, el dissabte a les 11 del matí al camp del Cerrito de Vilafranca. I en bàsquet, en categoria júnior, tenim el partit Club Bàsquet Escolàpies, Club Bàsquet Femení Morella Júnior, que serà el dissabte a les 5 de la vesprada al Col·legi de les Escolàpies de València. Per tant, este és el repàs de l'agenda esportiva que tenim per davant en futbol, futbol base i bàsquet aquest cap de setmana. Gràcies, Víctor. I fins ací ja pleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als esports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal Esport Ràdio Cadena Ser al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 15 graus i mínima de 3,5 graus a passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 15 graus i una mínima, la matinada, de dijous a divendres, de 2,5 graus. A Cintorres, temperatura màxima de 14,7 graus i mínima aquesta matinada de 0,9. A Portell, la temperatura màxima marcava 15,4 graus i la mínima 1,7. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 17,2 graus i mínima de 0,2. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 12,1 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 3,6. Per dissabte, les previsions mantenen l'estabilitat amb un dia assolellat i amb un lleuger descens en les temperatures, tant en màximes com en mínimes respecte a divendres. Ves de xaloc, fluixos o moderats. La pluja pot arribar per fi segons els diferents models meteorològics per diumenge i dilluns, amb un canvi dels vents que bufaran de nord-est en aquestes jornades. Temperatures sense variacions.